Te és bona llum aquí. Te és bona llum. Sí, és més bona la sortida. Sí. Venim de Mila. No, ara és normal. Si no hi haguessin aquests La cursa molt bé, la primera part de la cursa és molt corredora, molt ràpida. M'he dedicat a anar conservant, que anéssim passant els quilòmetres, anar mirant els rivals com anaven, i quan hem arribat al punt quilomètric 12, on començava la pujada més llarga, allà he decidit apretar una mica, a veure com estaven, i intentar deixar-los enrere tot el que pogués, perquè sabia que la baixada és el meu punt dèbil i encara no estic acostumat a fer aquestes baixades una mica tècniques i llargues, i a partir del tros que els he tret així ho anar mantinguent, i al final ja anar mirant el compte quilòmetres esperant que arribés l'arribada perquè anava ja una mica tocat, però bueno, en definitiva molt bé, molt bé, el circuit molt bonic. M'agrada més el que és pujar corriols, he vist molta pista, però bueno, sempre tot és bo. Ara, quina és la propera cursa que faràs? La setmana que ve vaig a fer una marató a França, a l'Ariège, i per això he dubtat de... Bueno, he dit per fer aquesta a mitja, per això, perquè si no serien dues maratons seguides i això pel cos tampoc no es vol. 2 hores, 3 minuts, 30 segons. Molt cansat. En Joan es diu molt cansat, eh? Sí, sí, molt, molt, la veritat és que sí. He patit bastant avui. Sí, deia, sí. Tocaves la cuixa? Oh, no, res. Una mica carregat ja, tanta pujada, bé, ja n'hi ha prou. Molta pujada, t'ha agradat, tot bé? Sí, sí, m'ha agradat molt, però és que m'ha costat una mica, avui. Aquí més alguna banda davant, que sí? Quina conya. Hem sortit molt ràpid, en Jordi Casada ja ha començat a tirar com un coet, semblava que anava a apagar foc el tio qui el va parir, i res, jo m'he posat al seu darrere a seguir-lo, i bueno, després cap allà al quilòmetre 28 he fet una mica de canvi de ritme, m'he posat primer, i després fins al final he anat primer, però amb molts problemes de rampes, que pensava que bueno, que hauria de parar, he parat a estirar, tal i qual, però he pogut arribar encara no sé com, de miracle. Però bueno, felicitar l'organització sobretot, una vegada més, que és una marató molt recomanable per tots els corredors,
d'iniciació i d'èlit i molt bé. Si podem, repetirem.42 quilòmetres, aplaudim el quart classificat.